Ràdio Les Planes. Ràdio Les Planes. Ràdio Les Planes. Bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts a l'Església Parroquial de Les Planes, on d'aquí a uns instants gaudirem un any més, i ja en portem 44 edicions, del tradicional concert de Nadal que organitza la Coral Retorn Planenc i l'Ajuntament de Les Planes d'Hostoles, amb el suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Girona i l'Agrupació Coral de les Comarques de Girona, amb la col·laboració també d'en Botís Monter i Cava Artístic. Saludem així mateix els oients de Ràdio Les Planes en aquesta retransmissió que en fa tant per la FM, als 107.7, com per la web radiolesplanes.cat i també pel canal del YouTube de l'emissora. Abans d'entrar al concert, permeteu-me que us informi que el concert d'avui és solidari, a taquilla inversa. En acabar aquest concert podreu dipositar la vostra solidaritat als punts habituals dintre l'església i tot el que es reculli anirà destinat a la Marató de 3CAT. En aquesta primera part del concert estarà dividida bàsicament en dos parts. En aquesta primera part del concert volem donar protagonisme a aquests personatges que tenen una presència una mica discreta, però que estan presents en tots els pessebres i que en el seu moment varen córrer cap al portal de Betlem quan l'àngel els va anunciar el naixement de Jesús. Són els pastors i les pastores. D'aquí el nostre programa que heu trobat avui aquí, un programa fet per en Joel Amat, d'aquest 44è concert de Nadal, amb la vestimenta típica, camisa de quadres, faixa, pantaló de vellut i la samarra. I com també veureu en aquest programa demà, que el poema fet, la Rosa Maria Noguer, es diu Pastoral. Per tant, doncs, anem a saludar i a rebre un bon fort aplaudiment la Coral Retorn Planenc. Dirigeix la coral Rosaura Garcia. Molt bé, anem per la primera. Com cada any, retorna la nit de Nadal i en aquell pessebre hi han estat tot l'any els pastors de sempre i els estels volant. És una cançó de Pieter Schiltger, acompanyada a la guitarra per Gloria Cerrillo.
Van corrents cap al portal i en veure'ls passar els pregunten: «On aneu, pastorets, en el cor de la nit i movent tan brugit per aquests caminets?» I ells contesten: «Ens n'anem boi cantant a Betlem aquesta nit. Segons l'àngel, ha dit, hi ha nascut un infant». És aquesta una cançó popular anglesa, també acompanyada a la guitarra per la Gloria Cerrillo. Hi ha pastors i pastores. La pastora Caterina és molt original. S'acosta a veure l'infant i els porta taronges de la Xina i els engalana al portal. És una tradicional catalana, també acompanyada a la guitarra per la Gloria Cerrillo.
I tots van allà en un pessebre on Jesús hauria de dormir dolçament, però quan hi arriben troben a Jesús despert, perquè el bestiar bruela i no el deixa dormir. Aquesta és una cançó de Spielmann. I molt abans de fer-se de dia, Josep, Maria i l'infant Jesús marxen del portal. En tot moment, els pastors vetllaran perquè ningú els faci mal. En aquest comiat, els pastors a la Sagrada Família acompanyarà el piano Consol Pla i també vindran a nosaltres l'orquestra de cambra Impromptu. Endavant.
Molt bé. Ara serà l'Orquestra de Cambra Impromptu, que està formada per músics de diferents nacionalitats, que ens interpretarà la famosa i coneguda marxa Radetzky de Johann Strauss. Però abans ens oferiran el Pizzicato Polka dels germans Johann i Joseph Strauss. Després arribarà, sí, la famosa i coneguda marxa Radetzky de Johann Strauss. Va ser composta en honor al mariscal de camp austríac, comte Joseph Radetzky, que amb una sèrie de victòries va salvar el poder militar d'Àustria al nord d'Itàlia. Per tant, amb nosaltres, ara mateix, l'Orquestra de Cambra Impromptu. Vale, bona nit. Tenim dos solistes. Aplausos. Están nerviosos.
Es muy bajo. ¿Sí? ¿Sí o no? No, malo. Poco más alto. Es sí, es no. Ahora subimos. Ah. De cada esquina está ta, me estoy cansado. No quiero dirigir esta casa. ¿Alguien quiere dirigir? Pero falta algo, ¿sí o no? Momento. Vale, aplausos.
Molt bé, doncs ara és la història conjunta per obrir ja aquesta segona part del concert. És el torn, per tant, de tornar a cridar a la coral Retorn Planenc. Aquesta segona part la dividirem en dos blocs. En aquest primer bloc, de 3 peces, començarem amb el The Little Drummer Boy, més coneguda pel nom de Tamborilero. A un petit timbaler el conviden a veure el nen Jesús. Ell està preocupat perquè és pobre i no li pot oferir res. Llavors pregunta: li puc oferir la meva música? I així ho fa. És una cançó popular i també tindrem amb el timbal en Biel Lafuente. Amb El meu tresor hi trobarem una senzilla però molt dolça cançó de Bressol. Acompanyarà al piano la Consol Pla. I per acabar aquest bloc, For the Beauty of the Earth, de John Rutter, un compositor anglès famós pel seu Requiem i el Magnificat. Aquesta cançó és un himne de lloança a Déu per la bellesa de la terra i l'amor humà. La directora, Rosaura Garcia. Endavant.
I per tancar aquest concert us oferiran 3 peces, començant per Exe Novum de Ola Gjello, un compositor i pianista noruec, i és un cant al naixement de Jesús. No podia faltar en aquest concert també la clàssica Santa Nit, que és una melodia que ens és tan familiar i que en aquestes dates ens agrada tant de sentir. I no podíem acabar aquest concert sense l'Al·leluia de Händel. Forma part de l'oratori El Messies, on davant d'unes parts de suau melodia contrasta aquest ritme eufòric de l'Al·leluia.
Molt bé. Abans d'acabar, recordo que el concert d'avui és solidari, la taquilla és inversa i que podreu dipositar la vostra solidaritat als punts habilitats dintre de l'Església i tot el que es reculli anirà destinat a la marató de 3CAT que se celebra demà. Així acabem aquesta 44a edició del concert de Nadal. Sobretot gràcies a la Coral Retorn Planenc, gràcies a l'Orquestra de Cambra Impromptu, gràcies també a l'Ajuntament de les Planes i a Ràdio Les Planes, gràcies a la parròquia i a mossèn Jesús Calm i a tots els que d'una manera o altra han col·laborat en la preparació d'aquest concert. Desitjar-vos des d'aquí unes bones festes de Nadal i que gaudiu de totes les activitats que s'han organitzat aquests dies al poble. Recordeu que demà a 9:45 del matí a la plaça del Jonquer hi ha una cagada del tió i pastorets i moltes altres coses. També hi haurà el Fem el Toc a l'estació al migdia i a 5:45 de la tarda balls de saló a la sala polivalent amb Blue Moon. Recordar també, abans d'acabar, que si voleu tornar a escoltar el concert per la ràdio, el dia de Nadal, a les 2 del migdia, hi haurà la repetició i també estarà penjat al YouTube d'aquí a uns dies el concert d'avui. L'any vinent celebrarem 45 anys de concerts de Nadal. Hi anirem pensant. Gràcies a tots i bona nit. Ràdio Les Planes. Ràdio Les Planes. Ràdio Les Planes.